Els Bufacanyes, el programa que parla de còmics a Mataró Ràdio. Molt bon dia, Víctor Calderón. Bon dia, Pedro Vicente. Què, com estem? Aquí estem, primer programa. Primer programa de còmics que no hi havia a la casa i vam dir anem a fer un programa de còmics ja que és la nostra passió, no? Esclar que sí, som-hi. Molta gent es preguntarà d'on surt els Bufacanyes. Diu, això no queda molt per còmic, però és que té una historieta darrere. Els Bufacanyes sona molt bé. A part d'això, és una de les parauletes que feia servir el capità Haddock de Tintín i ens ha agradat, ens representa aquesta paraulota, no? Sí, jo crec que som una mica bufacanyes els dos, eh? Que estem allà flipant-nos i després anar d'anar. Tothom és bufacanya. Doncs bé, és un programa de còmics que el fem entre Víctor Calderón i jo mateix i que us parlarem pues, de novetats, de còmics que ens hem llegit nosaltres i de tant en tant vindrà algun convidat del món del còmic, del món de l'editorial o col·laboradors esporàdics com l'Àlex, el nostre amic Àlex, el nostre amic Raül Sala, l'Àlex Gómez, el Raül Sala i algun més segurament. I ja està. Pues le damos al asunto o qué? Som-hi. Doncs bé, comencem. Amb què comencem? Amb novetats, no? Amb novetats, som-hi. Vinga, quines novetats portes tu, Víctor? Mira, jo destacaria, perquè crec que és molt bona notícia, que el 27 de setembre s'inaugura al Caixa Fòrum de Barcelona una expo molt bona d'originals de còmic, que ara mateix no recordo com es diu, però bueno, expo de còmic al Caixa Fòrum Barcelona. I quan tenim preu i això o no? El preu són 6 euros l'entrada. Regalau. I si ets soci de... Bueno, si ets de la Caixa, és gratuïta l'entrada. I hi ha originals de còmic. Jo crec que és l'expo més important que s'ha fet de còmic a tota Espanya, perquè hi ha originals de còmic des de Corto Maltès, Mafalda, Moebius, Blueberry... Mignola, també. Oh, Mignola, sí. Saps que som Frank Miller, bueno, de tot, ja de tot. Molt recomanable. Jo ja l'he pogut veure perquè va estar a Madrid uns mesos i ara passarà per Barcelona, Sevilla i València. O sigui, tot amant del còmic ha d'aprofitar i veure còmic Sueños e Historia. Això mateix. Així. Que la portada és xulíssima, Sí, l'estic mirant. El dibuix de la gràfica, diguéssim, de l'Expo l'ha fet l'Anna Galvany, que és una il·lustradora molt xula i que té un parell de còmics també interessants, o sigui que som-hi cap a aquesta Expo. Pues un dia estaria bé, un dia fer, quan s'apropi, sempre intentar introduir la dona en el món del còmic, que, com sempre, és un campo de nabos, com la que ens trobem. Sí. Falten autores i... I segurament que les hi ha, ni molt bones. Sí. Pues mira, jo porto una novetat, que tu ja saps que sóc molt fan de, com hem descobert ara, del Mike Mignola, i que Norma Editorial ha tret un còmic que es diu Falcon Spear, i que podríem dir que no és la segona part, però sí que té a veure amb uns personatges que estan fets per el Mike Mignola i el Warwick Johnson Cadwell, que s'han ajuntat, el Mignola fa, evidentment, el guió, el senyor Warwick fa els dibuixos i són dos personatges molt divertits que es mouen entre el món de les tenebres però amb un to una mica humorístic i és per treure-li potser a tota l'obra de Mignola treure-li una mica de ferro, no?, i fer-ho molt ameno. I jo em vaig llegir el primer còmic i era molt divertit. Genial, ja li farem una ullada. En Mignola com a guionista està molt bé. Va deixar de dibuixar perquè no sé si se li cansa la mà o què. I, bueno, els dos són molt fans i segur que anirem parlant de les seves obres. Bé, tu què més portes? Sí, de novetats editorials. També cal destacar aquesta setmana. Bueno, aquest any se celebra el 60 aniversari de Spider-Man. Oh! Que va néixer ja fa 60 anys, quasi no se li nota. Té taranyines, però no se li nota gaire. I Panini, l'editorial Panini ha editat 10 volums a un preu de 10 euros. Ah, està molt bé. Amb diverses etapes del personatge que... Que les estic veient ara aquí davant. Sí, està molt bé perquè... Bueno, és com un col·leccionable, podríem dir. De lo millor de Spider-Man, no? Podríem dir. I amb un preu, ja et dic, molt assequible. Em fa molta ràbia, saps per què? Perquè jo fa mig any em vaig comprar de les edicions que treuen de Marvel Must Have, vaig comprar La Muerte de Spider-Man
i ara veu que torna a sortir amb aquest nou format, que mola molt més... Ja, yeah, aquesta és la putada d'aquesta... I dius, què faig? Me vendo el Marvel Mashup i compro, i en compro tots els altres, perquè me'ls compraria tots. La cosa és que són 10 volums i si tens toc, pues, al posar-los a l'estanteria són numerats. És a dir, que si, t'agafes un suelto, pues, potser... De... És el meu problema, sí. TikTok. Però bueno, tot i així, hi ha títols bastant destacables de tota la història de Spider-Man, com la muerte de Gwen Stacy o, o, la, o de Todd McFarlane, també. O sigui que... L'última caceria de Kraven, que és un gran còmic que jo no ho sabia, però que era un guió per un còmic de Batman. I que ho van, sí, sí, i ho van convertir a Spider-Man perquè no ho van voler a DC. Sí que em sona, sí que... Algo així, no, poc més, ho vaig sentir d'oïdes l'altre dia. Bueno, tots aquests 10 títols són molt recomanables per entrar a llegir Spider-Man, si no, si no ho heu llegit encara, i si sou col·leccionistes i us falta algun, doncs... Pues, pues ahí lo tenéis. Mira, ara que has encetat Marvel, jo tinc aquí un que estava esgotat molt, fa molt de temps, i ara suposo que amb la sèrie de Caballero Luna que han fet a Disney+, Plus, pues, ja han començat a editar uns Marvel Saga que estaven descatalogats, sí, de l'etapa més moderna del personatge, i n'hi ha un còmic en concret que és del gran, un altre dels grans, Warren Ellis, que és el Caballero Luna de Warren Ellis, sí, que de fet n'hi ha un capítol de la sèrie que s'aproxima també a aquest Warren, a aquest Caballero Luna de Warren Ellis, i, o potser més el de Jeff Lemire. Sí. Que ja parlarem també de Jeff Lemire, que és otro hiperactivo. Sí, no, aquest de Caballero Luna de Warren Ellis, jo tinc ganes de llegir-lo, perquè sí que és, jo no havia llegit gaire cosa del personatge i amb la sèrie sí que em vaig picar una mica. I ara va sortir, això, dues edicions, no? Una de l'etapa més ja... clàssica, no? Sí, i exacte. I una més moderna. Va sortir com un Marvel Gold, d'aquest, sí, aprox, sí, de l'etapa de l'origen del personatge, que després ha canviat al llarg dels anys. Guai, i ara aquest és com un tomo autoconclusiu, només amb l'etapa de Warren Ellis, que s'assembla bastant al Caballero Luna de la sèrie, o sigui que sí, sí, potser caurà. Loco perdido. Però jo tinc moltes ganes d'escollir, perquè de Warren Ellis no he llegit res, que Déu em perdoni i els lectors, sí, sí, de còmics em perdonin. Alguna cosa segur que he llegit. De... I tindrem que comprar-me coses de Warren Ellis. I ara que parlaves de Jeff Lemire, també, que també té una etapa de Caballero Luna, també surt aquest mes... una antologia de relats de gènere negre, de detectivesc i tal, que es diu Noir, Noir, que l'edita l'editorial Cartem Comics i inclou històries de diversos autors i guionistes, entre ells pues, Jeff Lemire i nuestro amigo Azzarello, que també bueno, és un dels grans escriptors de gènere negre en el còmic. I després parlarem de gènere negre. Sí, després en parlarem una mica també de l'Azzarello, però bueno, aquesta antologia que té molt bona pinta i a veure si la pillem també. Pues mira, jo per últim, l'última novetat que està de moment en grapa, tot en grapa ho podeu trobar, suposo, però jo estic esperant, que tu ja saps que jo la grapa no me gusta nada, jo soy más de Tomito Gordo, que sí, és Les Tortugues Ninja, El Último Ronin, i tinc moltes ganes de veure-la. És com unes tortugues ninjas futuristes on només queda viva una de les tres tortugues, les altres han mort, i una de les germanes pues, està viva i va fent la seva... Això. Es veu que als Estats Units, com tu m'has dit abans fora de micro, ha tingut un boom molt fort i molt d'èxit. Jo espero que aquí treguin el còmic, i perquè jo m'estic ja fent les noves tortugues ninja de ECC i les estic disfrutant molt i tinc ganes d'agafar aquestes. Aquest any, bueno, l'any passat va ser quan van començar a editar també les Tortugues Ninjas clàssiques. Sí. I és això, amb aquesta nova sèrie també jo suposo que també la llegiré quan estigui editada en tomo autoconclusiu, però si l'esteu fent en grapa, pues ja podeu acabar. Molt bé. Tens alguna novetat més? No, volia destacar que es reediten els tomos recopilatoris de Paper Girls. Ah, mira, ara a partir de la sèrie, que no ha tingut gaire èxit. Suposo que sí. Jo l'estic veient, encara no l'he acabat, però m'està agradant. Sí que és veritat que és una mica més lenta i es nota que no té tant de pressupost, però també juguen una mica amb això. Es veu que el pressupost el van deixar a Los Anillos de Poder. Perquè allò, mare meva, has de lluerna que flipes. Això sembla, perquè no estan fent res de promo tampoc de Paper Girls, però bueno, el còmic és molt bo, del Brian K. Vaughan,
i res, recomanació. Mira, ara que has dit Ryan Pepe, estic esperant el Tomito 10 de la gran saga Saga. Ostres, sí. Que sortirà, em sembla que queden 20, un mes perquè surti. Estic allà ansioso, eh? Guai, una altra gran saga. Pues sí, una space opera amb fantasia i tecnologia. Pues bueno, anem a fer les ressenyes de cadascú. Som-hi. Molt bé, Víctor. A veure, què ens vols recomanar perquè ens asseiem al sofà de casa, ens posem a llegir i amb una copeta a la mà... De conyac, sí. Llegint tranquil·lament. Una copeta de conyac. Mira, jo us porto avui, que m'he llegit ara fa poques setmanes, Violent Cases, que és la primera obra en còmic de Neil Gaiman, junt amb Dave McKean. És del 87 i ja et dic que és la primera obra que van treballar junts. Si algú no coneix els autors, potser si us dic Sandman, sí, us sona una mica més. I si heu vist la sèrie, una sèrie molt sí, ben adaptada al còmic, que és molt sí, difícil. Ja parlarem un dia sí, de Sandman. Sí, ja parlarem de Sandman, però bueno, a partir de l'èxit de la sèrie i d'haver-la vist, jo també vaig rebuscar una miqueta més a veure quins còmics de Neil Gaiman em faltaven per llegir. Jo aquest còmic el tinc pendent a casa per llegir. Ah. Me'l vaig comprar al Saló del Còmic. Ostres. Perquè era molt barato i digo, algo que me gusta, digo, Neil Gaiman, me lo llevo. Perquè em donguessin una cartolina d'un dibuix de Batman antic. Ostres. Pues sí, no, realment és una obra no tan coneguda de Neil Gaiman. Uh-huh. I realment és vital que les edicions són barates. Hi ha diverses edicions, es va editar pel Planeta, i ara l'última edició és de DCC, uh-huh, ja estan entre els 8 i crec que la DCC val 13 paus, però bueno, sí, la de Planeta encara es troben por ahí per 8 euros. És una història curta, són 48 pàgines, uh-huh, però tot i així és curta, però té bastanta xitxa. I què pots destacar d'aquest còmic, a part sí, de que sigui... Bueno, la obra és... O sigui, si algú coneix a Neil Gaiman, sabrà que és un autor de fantasia, sí, i pura fantasia, sempre juga amb elements fantàstics, però aquesta obra, concretament, que és la seva primera obra del còmic, no té fantasia, no té aquesta part fantàstica, però tot i així sí que té la mirada de Neil Gaiman i tot es veu des d'un prisma així més... Oníric, podríem dir? Oníric, sí. Aquesta és la paraula. Quan parlem de Neil Gaiman és la paraula. I bueno, la història va... Bueno, Neil Gaiman et posa en els ulls d'un nen petit, uh-huh, i t'explica la història, bueno, narra la història ja siguent gran i t'explica la història de com el seu pare involuntàriament li va dislocar un braç. Carai. I el porta a un osteòpata i aquest osteòpata resulta... Bueno, diu que havia treballat per Al Capone. Ostres. Llavors, la premissa aquesta és una mica boja, però realment el còmic encara és més boig perquè juga una mica amb els records i et fa plantejar una mica els records que tens de quan eres petit, no? Fins a quin punt són certs i fins a quin punt, mirant la vida des dels ulls d'un nen petit, veus les coses certes o no certes, perquè clar, és un xaval que està en una família una mica disfuncional, podríem dir, i rodejat de gàngsters i... Bueno, doncs ja no és una mica, és molt ja, disfuncional, eh? Sí, sí. Llavors això et transmiteix aquest mal rotllo i et deixa una mica amb el cul tort perquè, bueno, ja et dic, és aquesta part també, bueno, és algo difícil d'explicar perquè, bueno, si algú ha llegit a Neil Gaiman, té aquesta part onírica, diguéssim, no? Aquesta part més fantasiosa i realment et sap posar molt bé a la pell d'aquest nen, no? I de veure el món a través dels seus ulls i de tu dubtar si realment el que t'està explicant és perquè ho percep ell com a nen, o que li està passant de veritat i et fa dubtar de si aquests gàngsters són gàngsters o no, i tal. Bueno, molt recomanable, el dibuix és de Dave McKean, que, uh-huh, com dèiem, ja ha treballat amb Neil Gaiman
en moltes ocasions. Aquesta és la primera obra que feien junts. Si algú no coneix a Dave McKean, dic que és un pintor artístic, artista multidisciplinar, també és músic de jazz, no sé si ho sabies. Ah, no, no ho sabia. Pues sí, també em músic. Sonava el nom, però sí, potser bueno, que sigui el mateix. No ho sé, però bueno, és, a part de ser portadista de Sandman, ha treballat en molts contes amb Neil Gaiman i bueno, contes infantils també, i a part també pues, ha fet còmics de Batman, també ha fet alguna cosa, i bueno... Estic veient el dibuix de l'interior amb imatges i és veritablement una delícia jugant amb blaus, amb blanc i negre, amb colors sèpia. Sí, el còmic originalment era en blanc i negre i després Dave McKean el va colorejar. Hizo una masterización, no? Sí, va colorejar, però jo diria que totes les edicions que hi ha aquí editades a Espanya estan colorejades. I bueno, el dibuix és això, és una... Són composicions una mica creatives. A vegades fins i tot sembla un collage, no? Sí, juga molt amb els collages, amb traços, textures, amb estils diferents. I és una mica... És un estil molt especial i molt... És molt vistós, però clar, tampoc és per tots els públics. Uh-huh. O sigui, que no seria un còmic per començar a llegir còmics. No. Potser sí que és un còmic per començar amb Neil Gaiman, si no has llegit Sandman i t'interessa, però no vols fotre't amb els 75 números de Sandman, vols començar per alguna cosa una mica més light. Aquesta és una història curta que més o menys pots entendre una mica com escriu Neil Gaiman i fer-te una idea de si realment voldràs fotre't amb alguna història més llarga. Uh-huh. Bueno, en general, a mi l'art de Dave McKean t'ha flipat. Em mola, però tampoc amb excés. Mola perquè és una història corta, però penso que si fos... Més llarga. Més llarg, potser se'n faria... Farragós, no? Sí. Bueno. És creatiu, però bueno, que tampoc se passe, no? De onírico. Però guai, guai. Ja et dic, història curta, barateta, es pot trobar, jo crec que... Sí, la nova edició de DCC la pots trobar a qualsevol botiga de còmics ara. Sí. Que, bueno, el Pipa Còmics està a la plaça Santa Maria, si voleu anar. I pregunteu allà a l'Albert i li diu, tens aquest? I ja està. Si no, us el demana i ja està. Ahí està. I res, Gaiman t'ho fa passar malament i res més. Jo crec que aquesta seria... Gaiman t'ho fa passar malament. Crec que seria... Jo tinc això apuntat a la meva llibreta. Gaiman t'ho fa passar malament. Pues... Així que jo crec que con esto ja faríem. Bizcocho. Doncs jo et portaré la meva ressenya. Si has començat en noir, pues jo també. Ah, sí? Sí. Seguimos con el noir? Seguimos con el noir, però a l'equip... L'equip de treball més noir... I més cru, perquè és supercru, que podem trobar a la Terra, que són el gran Ed Brubaker i Sean Phillips. No sé qui és el guionista i qui és el dibuixant, perquè... Ed Brubaker és el guionista, sí. Però sí. Ja està, veus? Jo no ho sabia. Doncs és un tàndem que l'equip de treball aquest és èxit assegurat. Jo m'he anat llegint còmics curts que eren derivats de Criminal, i Criminal no me l'he llegit, però t'ho pots llegir perfectament i he disfrutat que t'hi cagues, però avui parlarem d'un que està editat per ECC que es diu Sleeper i té tot lo d'un thriller d'espies, ja no és noir sinó està per sobre d'un thriller d'espies molt boig, però clar, editat per ECC i que sigui una edició de DC Black Label. DC sabem que hi ha superhéroes o gente metahumana. Aquí podríem dir que no està en el univers DC, però sí que trobem que el protagonista té com un poder a l'hora de que per un accident, per una missió, perquè ell és militar, absorbeix un aparell alienígena que li treu el poder i el regenera. Ai, li treu el poder. Li treu el dolor i el regenera. O sigui, seria com una espècie de Lobezno. Però a part, és que no sent dolor, sí, no? Sí, és com, estaves dient, el rotllo criminal de Brubaker i Phillips, és com... Però com poderes. Això amb sobrenatural, no? Sí, amb poders de superheroi, no? Uh-huh. I el destacable que quan ella, per exemple, va fer una missió amb un company, li diu, dispara-me, perquè ell absorbeix el dolor i després, a l'hora d'atacar, ell toca a l'altra persona com si fos la pícara d'X-Men i li descarrega
tot el dolor a l'altra persona. Sí, és una anada d'olla que està molt bé. I això és la premissa del protagonista, que comença ja amb el poder i t'explica, a mi me pasó esto i tal. Però és molt fantàstic o... No, és molt terrenal. A part de que ells tinguin poders, sí, és molt terrenal. N'hi ha diferents personatges, que sobretot està Miss Misery, que és la companya d'ell, perquè, clar, ell és un doble agent. Ah, vale. Ell treballa... No serà spoiler. No és spoiler perquè surt a la pàgina 4. Vale. Ell treballa per als bons, entre cometes, infiltrat en els dolents. Vale. Tu aniràs llegint al llarg de les coses i tindràs el teu propi judici conforme l'organització dels bons i l'organització dels dolents. Vale. No? I doncs hi ha diferents personatges, com he dit, que és el Holden, m'encanta el nom que li han posat, el Carver Holden, vale. Té nom de DJ de música electrònica, el Holden, que em flipa, James Holden. Yeah. I ell és un agent infiltrat que té un backup fora, que quan hi hagi problemes el treu, però arriba un moment que el backup aquest es queda en coma. I no hi ha cap superior d'aquest backup d'ell que sàpiga que ell és un infiltrat. Vale, després vale. Està ell en els infiltrats, que està al cap de l'organització, que es diu Tao, com si fos un cognom asiàtic, i és molt intel·ligent aquest paio. És molt intel·ligent i sí, també té poders. Després hi han com els tres capitans, està una muller, que ara no recordo el nom, que és un tio com bigote i gafes, que tu dius, bueno, este podria ser Roldán con bigote que s'escapa d'Espanya, no? I se va a Laos. Però no, i té uns poders que et toca el cap i et fa somiar malsons, però tan forts que pots arribar fins i tot a morir dels malsons tan xungos que et fa somiar. Després està Miss Misery, que serà com un amant per ell, i és curiós el poder que té ella, perquè ella és la niña perfecta, treu bones notes, creu en Déu, no fuma, no beu, no es relaciona amb homes fins que no es casa, però a poc a poc es comença a posar malalta i arriba un moment que s'adona que si es castiga el cos, ell està bé de salut. Hosti. Que és el que voldríem tots nosaltres. Es pot afartar de fumar, de beure, de fer el mal, això li va bé a ella, de fer el mal. De fer el mal és, per exemple, vas amb una iaia i diu, amb carina de... T'ajudo a creuar el pas de vianants. Doncs pues l'ajudes i quan ve el camió la deixes anar. Perquè l'emputxes, no? Sí, perquè se l'emporti el camió. Collons. I doncs aquí va haver-hi... Vas veient una trama de què va passant a poc a poc, que... I al final es lleia una traca que és espectacular i com el protagonista intenta remar en el seu benefici i el seu objectiu, no? I aquí es van barrejant històries del passat que venen del present i tot escrita amb molta cruesa. Com sempre, Brubaker, no? Exacte, molta cruesa també. N'hi ha un company d'ell que es diu Genocidio, que també el nom... Ostres. Genocidi, sí. I després t'explica la raó perquè es diu així i els poders que té superforça. Seria com un Luke Cage, però en aquí, d'acord? Vale. Però... I tu vas veient la història, les trames, com es van trebant. És llarg. Sí que al final potser es precipita una mica. Quants tomos són, això? És un tomaco gordo. Ah, és un integral, sí. No? Sí, sí, jo sóc d'integral. Vale, vale. És que em sona que d'haver-ho vist editat amb tomos petits, però suposo que ara ho hauran fet a l'integral. Sí, van fer-ho, em sembla que va sortir l'any passat o així. Vale. I jo el tenia allà en la muntanya de pendientes. Sí, sí. Molt bé, molt bé. Fins que el vaig agafar, me'l va regalar la senyora. I bé, jo les recomano molt. Si no heu llegit res d'Ed Brubaker i Sean Phillips, aneu a una altra cosa. Llegiu algun còmic curt com Pulp, sí, o algun d'aquests. Bad Weekend. Bad Weekend. Sí, sí, sí. És meravellós. Ja, hem de parlar més d'aquests dos. Sí, un dia podríem fer un monogràfic, perquè vamos, sí, sí, fliparem. I és això. I no vull explicar-vos més perquè tal. El dibuix, com tots sabem, un dibuix... Sí que diferent, bueno, saps que... Bueno, més clàssic, potser. Sí, una mica més clàssic, amb uns tons més satinats, més sèpies, sí. Molt fosc, perquè és molt fosc, i res, és molt disfrutable. Està molt ben escrit, molt ben narrat, i jo l'he disfrutat molt. Dibuix americà, així. Bueno, a mi el Sam Phillips, a vegades, em sembla que els dibuixos estan com més acabats, els traços estan més curats. I altres que no. I altres que no. Suposo també depèn de l'obra. Per exemple, en Pulp, sí. Pulp, que
és molt xula, però és veritat que els dibuixos no són tan detallats. Sí, és com més com una aquarel·la, no? Sí. Que és tota aquesta saga que neix de, potser de Criminal, no? Sí. Que va fer el Bad Weekend, el... Sí, hi ha diversos, ara no sí, el de la noia, que ara no me'n recordo... Summer, no sé. Sí, què, sí, no? Bueno. El Summer, aquest és xulíssim, el Summer sí. Aquest, que també és d'aquesta forma. Aquest no està gaire acabat, però sí que la composició de les vinyetes, algunes molt carregades, altres molt, amb molt d'aire, per donar... Per, quan tu estàs llegint, et, sí. Que t'agobis, no? Perquè en aquell moment hi ha molta tensió. S'ha de jugar amb la narrativa, ell amb el dibuix i l'altre escrivint, que... És que el combo que fan és l'hòstia. Sí, jo crec que dormen junts o alguna cosa, perquè això no és normal. Sí, sí, coses. Fan coses molt xules i són històries... funcionen bé tant amb històries curtes com amb aquesta que dius que és més llarga i suposo que, que també igual. I per sort estan... Què és? Planeta Editorial? És SC. Ah, SC. Vale. Un Black Label de DC. DC vale. Black Label i està xulíssim. Guai, perquè els de Criminal i aquests que comentava... Hi ha alguns que són de Panini i els sí. Altres de Planeta. Sí. Ja veig, però bueno. Per sort tenim bastant material de la parella i podrem gaudir-lo. Sí, que altres títols que podem recomanar, que hem dit Criminal, Fatale també... Sí, a mi el que més m'agrada és el de Bad Weekend, que tracta d'un dibuixant de còmics retirat que podria que, estar baixat... I que té una mica de... De mala hòstia. De mala hòstia i poca memòria. Sí, sí. És com el dibuixant, bueno... El dibuixant que fa fàstic, llafiscós, que baveja amb les ties... Sí, sí, no? I, bueno, reparteix una mica de justícia. Aquests còmics que comentem sí que són més terrenals, com deies tu, sí. No són tan... suposo que si treballen per DC els hi demanaran que sigui sí. Una mica més fantàstic. També. Però aquests així més de gènere negre són més terrenals i molen molt perquè... empatitzes als personatges tot i que siguin uns cabrons. Els hi agafa el cert carinyo a vegades. Sí, sí, sí. Sí, sí. Doncs bé, fins aquí el programa d'avui. El programa següent, perquè que ningú s'oblidi, aquest cap de setmana, el dissabte... Dissabte 17 de setembre és el Batman Day. Sí, i nosaltres el dissabte anirem a la botiga de còmics, mirarem què podem comprar de Batman Day, que ens interessi, evidentment, i ja vindrem a parlar al pròxim programa. Perfecte. Jo ja tinc un, que també és una dupla que me'l flipa molt, de treball. Jeff Lemire i Dustin Nguyen, ostres. Que sóc superfan. Guai, jo tinc un de Brubaker i Sam Phillips de Batman. Ah, o sigui sí? Ah, ja en parlarem també. Us recordem que ens podeu escoltar a Mataró Ràdio dimarts. Sí, a 11:45. De 12. També estarem a YouTube i a Spotify. Sí. Esperem que aviat. Així que... Pues moltes gràcies i fins al proper programa. Fins ara.